en el transcorn Fabra Roma Mosset. A dalt, al cap de la serra, a l'aproximament del subvencionament del Montser, hi ha el transcorn Fabra, que és el primer que va inaugurar, i doncs ara fa un any mateix va inaugurar el transcorn Fabra Roma Mosset, que estan també treballant per aquí a Romont, que hi ha el prens de Montser a Romont, de manera habitual, i que hi ha obtenint resultats científics, suposo que ens comentarà i l'Octavi treballa en aquest equip, i ens vam demanar si podia venir a presentar una mica el que feien, i en temes d'actualitat, que sempre són notícies, i la brossa especial que tant ens demanarà si ens podrà cobrar algun tros de 50 tones pel cap, i això no passa res, però bé, doncs va bé perquè si es parla de ciència, encara que sigui, perquè es parla molt de pel cap. Doncs ho deixo amb l'Octavi, que estava sobre la xerrada d'avui. Gràcies per convidar-me a la xerrada, amb l'oportunitat d'explicar el que venim fent des de fa uns anys aquí a la Serra del Montsec, a l'Observatori Astronòmic del Montsec. Bé, aquest projecte és un projecte que té un recorregut ja llarg, perquè ja veureu que la xerrada la centraré en dos grans eixos. Un eix instrumental, que és donar un telescopi que per unes condicions X necessitava, tenia un telescopi que no estava allà, no s'utilitzava. Llavors va haver durant uns anys una tasca de condicionament i d'actualització del telescopi i de robotització del telescopi, més tota una sèrie de construcció de l'edifici, de l'evolució de la zona, etc. I per altra banda, la part científica, la part d'escoltar el telescopi i treure'n el part científic, que és la que estem encerrant en aquest 10 anys que estem des del setembre de l'any passat, els parts científics, i faré esmena a dos camps, a les parts extrasolars i a les espacials. Aquest és un breu esquema de la xerrada. Sento incomplir el primer punt, que és que era volia tenir la pretensió de fer una connexió al telescopi per internet i mostrar-vos molt el telescopi, obrir el sostre, etc. I veure que és una cosa que està per aquí. Què passa? Doncs que abans de haver vingut quan hem vingut amb el Marcel, m'he connectat a i s'instal·la tot de l'olla i decidim, doncs millor no obrir perquè aquí ja sabeu que la unitat és una de les amigues de l'instrumentació òptica i aquesta demostració la deixem per un altre dia, en tot cas veureu els resultats que farem una ressenya històrica de l'UNG, aquest telescopi, que li diem ara, a partir d'ara ja li diré TFRM, amb el seu acrònim, el telescopi Fabra Roma Mosset, que és una mica llarg, i per designar que és un telescopi que les dues institucions, diguéssim, el Fabra, el Roma, que és el Real Observatori de l'Armada, que és el propietari de l'instrument, ja explicaré per què, i Montsec com a lloc on els copis estan instal·lats. Descriuré que aquesta és la part instrumental, totes les modificacions realitzades fins a la robotització i instal·lació del telescopi. Un petit calendari, la primera llum, se'ls han passat a volant en el que és la carga espacial
i en aquell temps doncs, decideixen, no tant o no només per seguir l'ex públic, saber on i què estava fent l'ex públic, sinó també tots els satèl·lits que els Estats Units a partir de llavors llancessin, necessitarien un seguiment de posició. La precisió en la, per conèixer la posició d'un satèl·lit via ràdio, via telemetria, que en aquell moment no era tan avançada com ara, evidentment, i la posició, el posicionament òptic era el que donava més bona. I per això es van construir 21 càmeres de Kerman, que és justament el TFRM, que és el nom diguéssim tècnic per al disseny de la càmera, amb el Kerman. Kerman perquè el que va fer l'òptica el senyor Baker i el que va fer la mecànica es deia Nan. Per això, i les va repartir arreu del planeta en països aliats. I un d'ells era Espanya, que en aquell moment doncs, es va decidir posar un d'aquestes veïnternants a l'Observatori de l'Armada a Sant Ferran de Cadis. Durant unes dècades va estar operativa, va estar observant tots els satèl·lits que s'anaven llançant durant aquests anys, per personal tant del ROA com de la NASA o de la Smithsonian Institution. La Smithsonian Institution va ser realment la institució americana que va crear el lloc, però també després va entrar la NASA com a operadora i què passa? Doncs que la instrumentació com tot evoluciona i els anys 80 va entrar una altra missió, anomenada GEOTS, que va superar les prestacions de les veïnternants i va decidir els Estats Units donar aquests telescopis als països anfitrions, als països aliats que havien acollit aquestes càmeres. És per això que el ROA va trobar un fantàstic regal, que és que va trobar un telescopi en aquella època van gastar molts diners en fer... De fet, era tecnologia pública dels anys 60 i a més a més militar. Els temes de tecnologia militar sempre davant militar, és més davant del que és la tecnologia civil. Llavors, doncs, era i és, per exemple, en l'aspecte òptic, un instrument doncs, amb les prestacions doncs, que són molt bones. Ara en donarem més detalls. Aquí, una taula breu. Tenim les prestacions originals de la càmera de Kerman, en 60. Vegeu que és una muntura alta cintal, tenia tres eixos de moviment. És a dir, un eix d'azimut, un eix d'alçada i un eix orbital que seguia el telescopi. Seguia, diguéssim, el pla de rotació del satèl·lit. El disseny doncs, rep el nom de Baker. És un disseny Smith modificat. Però des del disseny rep el nom de Baker. Després veurem un esquema amb unes variacions que tenia l'esferi i un corrector amb tres lents que fan que el camp pugui ser millor. L'obertura de 50 centímetres és de 50 centímetres, l'obertura del corrector, i la relació focal, és una cosa que ho diuen amb els astrònoms, però simplement és quina és la gafes en el telescopi i divideixes la distància focal, és a dir, la distància entre l'objectiu i el teu pla focal, tu poses un instrument,
jo divideixes per la cobertura del objectiu. Val? En aquest cas és 1. Per tant, realment és un instrument molt curtet, en el sentit que té 50 centímetres d'obertura i 50 centímetres de llargada. És un tub, doncs, realment, doncs. El mirall, que és 70 centímetres d'obertura, i el camp era extraordinari. Això és el confort del telescopi, i es va pensar això. Per què? Doncs perquè els satèl·lits, inicialment, la incertesa de l'òrbita dels satèl·lits era molt gran. I buscar un satèl·lit fotogràficament, perquè el director de fotogràfic és un cinemascop, una pel·lícula de cinemascop, era molt gran, llavors necessitàvem un camp molt gran per ubicar on estava el satèl·lit. Per això estàvem parlant d'aquestes mides, és a dir, 5 per 12 graus, doncs, per fer una idea, vull dir, actualment, crec, no equivocant-me, però em sembla que no hi ha cap telescopi òptic a la Terra que tingui aquest camp. Val? És un camp molt gran. Imagineu-vos que una lluna, la lluna fa mig grau de tamany. El nombre de llunes que acaben en un rectangle de 5 per 12 graus. Són moltes. I aquí és la taula del temps de la Ceja Rana un cop modificat. Un cop vosaltres m'han fet una sèrie de coses que ara l'explicaré. I bé, bàsicament el que vam fer és canviar el tipus de muntura, va passar un tipus de material, que és un tipus de muntura que intenta és imitar la inclinació de la inclinació de la Terra. Els motors, evidentment, haurien de ser pseudodigitals perquè pogués ser robotitzables, és a dir, que la càmera pogués ser fàcilment operable a través d'un ordinador. Llavors tenim el disseny és el mateix, però hi van introduir uns elements correctors, unes quantes lents correctores, per aplanar el camp. Per què? Quan dic aplanar el camp, ho dic perquè inicialment la pel·lícula i el camp, quan diem pla focal, és a dir, on es projecta l'imatge, diem la paraula pla, perquè normalment és pla, una càmera fotogràfica és plana. Però en aquest cas no, en aquest cas la pel·lícula fotogràfica cinemascop estava curvada, justament per guanyar camp visual. Llavors això en una càmera CD no és possible, és possible, hi ha un telescopi en el món volté, però gràcies a una quantitat d'inginyeries que es va invertir, però actualment càmeres a ser descurvades és molt difícil, cal molts diners per aconseguir-les. Llavors, nosaltres el que vam fer és anem a corregir, anem a introduir una sèrie de lents en el camí òptic que fa la llum fins al detector, fins a la CCD, perquè la llum arribi de manera que la imatge es representi en un pla. La resta, més o menys, veieu que la relació focal es manté, l'obertura es manté, els diàmetres també es manté, i la CCD és una CCD comercial, i tinc un telescopi que identificarà una dimensió de la cultura. El que vull dir aquí, però tampoc vull entrar en detalls, vull dir el tipus de píxel, això són 4.000 per 4.000 píxels, quants píxels té, això tampoc és potencial. Llavors, anem a fer una imatge, perquè tot el que he explicat en una taula, en dues taules una mica potser desordenadament, ho veureu en imatges aquí, com era la càmera de Fernand, el TFRM, als anys 60 a Sant Carles. Ja ho veieu, una muntura alta i mortal,
amb un eix, un tercer eix, que era el de l'eix orbital, per seguir els satèl·lits. I en les altres dues fotografies, com és ara en el concert, que era l'observatori de l'observatori de l'observatori. També els observatori de l'observatori. Llavors van optar per un edifici amb un sostre que sortís lliscant, principalment perquè la càmera, al tenir un camp de visió molt gran, una cúpula ens molestava, ens netejava molt el que és el camp de visió. Es va fer, ja introduc dins de la part instrumental, modificacions que vam fer. Primera modificació mecànica de canvi de muntura de l'escala de desmuntal a la muntura de l'escala. Veieu la foto, doncs, la muntura ja inclinada als 42 graus de latitud nord que tenim aquí, o als 36, em sembla, que tenim a Sant Fernando. Si us fixeu, aquí hi ha uns petits cargolets, petits cargolets, grans, que vam introduir perquè la càmera va estar en un període de proves a Sant Fernando en un temps, fins que vam traslladar aquí a instal·lar, i llavors vam continuar aquest rang de latituds per poder operar en els dos llocs. Aquest és una de les peces clau del telescopi que té bastantes coses. Nosaltres li diem l'aranya. I l'aranya, per què? Perquè té quatre potes. L'aranya té un buit, però bé. Què té? Doncs això forma part del tub. Aquesta és la circunferència exterior com a part del tub. Llavors, està sobre el mirall. La càmera CCD està dins d'aquest cilindre central. Diguéssim que el mirall estaria per sota, aquí. I llavors, dins d'aquest cilindre, a part de la CCD, hi ha un motor de focus i hi ha l'òptica correctora que ens hem fet abans, que aplana el camp perquè la imatge es projecti adequadament en el procés. Bé, és un punt explicat, el motor de focus. Un aspecte important, i que això sembla que no, perquè es va fer Solsona, una empresa de mecànica de Solsona, per tant, es va intentar també que intervinguessin empreses d'aquí a Catalunya, una empresa de Solsona, i la veritat és que era un projecte que no tenia uns certs reptes. Un d'ells, el principal, és que al ser la relació vocal tan curta, és a dir, tan realment F1, qualsevol petita desviació, és a dir, qualsevol petita desviació, per exemple, el canvi de temperatura, que passa de l'estiu d'hivern, doncs podia afectar el focus de la càmera. Si qualsevol persona ha observat un telescopi, sap que el focus és una cosa que és delicada. Vull dir, allà de la nit fins i tot pots patir canvis de focus. Si la relació focal és petita, és un F1, què vol dir? Doncs que qualsevol moviment d'aquest cilindre al llarg de l'eix òptic produirà un desenfocament igual en aquesta variació, perquè és F1, és la mateixa relació, en la imatge. Poder un desenfocament i, per tant, una pèrdua de definició, de resolució de l'imatge. Per tant, una de les especificacions que van demanar a l'empresa i que realment hem vist que es compleix durant tot aquest any és que fos el que se'n diu atermal. És a dir, quan una aranya no és sensible als canvis de temperatura o als canvis d'inclinació, per exemple, quan el telescopi canvia d'inclinació o d'elevació, podria haver passat, i no està passant, que aquest cilindre, que pesa
més de 6 quilos, doncs es mogués i donés problemes en la imatge. Llavors aquest era un problema doncs, que realment doncs, ens hi... no estàvem segurs de si sortiria bé i afortunadament podem dir que sí. Aquí us explico una mica el disseny nòmic. Això és una, forma part d'una diapositiva del manual original de la càmera. Això és tal com era la càmera als anys 60, com va ser dissenyada. Tenim un primer, tres lents de 50 centímetres, això és l'objectiu. Són tres lents de 50 centímetres que el que fan és enviar la llum cap al mirall primari, de fet no n'hi ha un, de mirall, de 78 centímetres, i la llum va parar a la pel·lícula, que és aquesta pel·lícula. Però que veieu que aquesta pel·lícula està corbada. Veieu que està corbada? Aquestes parts d'aquí són els carregadors de la pel·lícula. Quan em feia una foto i ràpidament em feia una altra. Ràpidament em feia una altra. Era com un rotlle de càmera de pel·lícula. Aquesta era el disseny original. Hi havia uns contrapesos totalment innovadors en aquells temps. No, els telescopis fins llavors no s'havien fet els contrapesos a sota del mirall. El que després ha derivat en la tecnologia d'òptica activa i òptica adaptativa, que en tots els telescopis moderns ja hi és, en els anys 60, aquests van ser els primers telescopis que ho van tenir. Aquests pesos que veieu aquí. Què vam fer llavors nosaltres? Doncs, com que tenim el clar corbat, afegim en el sistema òptic dos lents, ara que us ensenyaré, recolim el primer element del triplet corrector, que és aquí, aquesta primera superfície, la que està en contacte amb l'aire, amb el pas dels anys seria de molt bé. Perquè el tipus de vidre era un tipus de vidre que és molt, es diu higroscòpic, agafa una humitat de l'aire i perd, es fa més opac. Llavors això s'hauria de corregir. I recobríem una capa de continuïtat, perquè això no passés més. I després també, evidentment, el mirall doncs, s'havia deteriorat. Pensem que havia passat doncs, des dels 80, que s'havia deixat operar fins als 17 anys. Posar-la en solfa i vam fer una reorganització del mirall fins que tenim una reflectivitat del 97. D'alta durabilitat. Per què? Perquè una de les coses que no volem fer sovint és treure el mirall per tornar-lo a utilitzar, perquè porta un temps i que sempre tenir el telescopi barat doncs, implica una festivació. Aquí tenim el disseny òptic, aquí tenim el CCD, un primer element, hem dit que vam afegir dos lents correctores. El primer, que és un manís, se'n diu un manís, perquè té forma de manís, de 18 centímetres de diàmetre. Això és el filtre, el manís que tenim aquí. El filtre, això ja és la tapa de la càmera, és a dir, el filtre seria ja l'inici de la càmera CCD, del que és el cos de la càmera CCD, és aquest d'aquí. I una segona lent correctora que vam posar molt a prop del xip CCD, 0,65 mm, una feina que ens va fer l'empresa de la càmera, Interlakes,
veieu, aquesta lent documentada, doncs ens va posar la lent a 0,65 mil·límetres del CCD. Vull dir, era una de les altres, un dels altres punts crítics del projecte, perquè qualsevol petita desviació d'aquest posicionament implicava la reducció de les relacions en la imatge, de les quals realment la ciència que en poder restaurar s'hagués ressentit. Tornem enrere, ara després per imatges ràpides, preluminització, abans i després veieu un canvi gran, i recolliment del corrector, la primera superfície del corrector, una lenta de 50 centímetres, pesa el seu, però va polir i va fer una part de l'activitat. Bé, la càmera CCD la tenim aquí, amb el seu obturador. A dins de l'obturador hi ha el filtre, i després del filtre ja tindríem aquesta petita lent correctora quan la veurà de camp, que deixa ja la llum, el feix de llum entra totalment formant una imatge, diguéssim, sense cap mena nou, però diríem amb un camp de 4 per 4 graus, 4 graus i mig per 4 graus i mig aproximadament, sense cap mena d'aparició. Penseu que un camp, teníem telescopi, un camp d'aquesta mida, recordeu abans que el camp de la pel·lícula fotogràfica era de 100 per 12 graus, era més gran. Evidentment, el cos del projecte, la dimensió del projecte no ens permetia tenir una CCD tan gran. Però aquest camp ja és molt gran per comparació amb un telescopi d'una focal més llarga, una relació focal més llarga, que és uns quants minuts d'art. I un minuts d'art per cada costat. Doncs, presentant dues llunes, no sé si ens ha de fer. A l'escala del píxel, home, doncs sí, evidentment l'escala del píxel no és la mateixa que, per exemple, doncs el Joan Muro, que és un píxel molt més petit, i per fer estudis de fotometria que potser són més acurats, perquè tenen un píxel més petit. Doncs a partir d'aquí tenim el camp més gran, que és un equilibri, no? Bé, doncs una mica això seria el tema de la càmera. El tercer repte, diguéssim, del projecte era el software de control. Com controlem aquest telescopi, no? No només el telescopi, sinó tot l'observatori. Perquè volem fer-lo totalment robòtic. I quan dic robòtic, dic robòtic, no vull dir remot. És a dir, l'operació remota va ser la primera que vam fer, quan dic el Salvador, perquè és la més segura, perquè tu veus què està passant, i si hi ha algun error o solventes. Però el que tu vols fer com a astrònom és ciència, per tant, alliberar-te de la part d'observació i per tant que ho faci un robot. És a dir, el que vols és anar-te a dormir amb la seguretat que aquest telescopi, quan et llevis, tindrà en el directori que tu havies dit totes les imatges que es programen. I això és el que realment ens ha apropat aquest any, perquè operar en robòtic implica un plus de confiança i de confiança en el teu instrument, que en un instrument presencial, en un servei presencial o remot, pots prescindir. És a dir, has d'estar segur que el telescopi és 100% fiable, o 99% fiable. I tenir una sèrie de mecanismes que controlin una sèrie d'esdeveniments.
mitjans d'esdeveniments que puguin presentar-se, des d'esdeveniments meteorològics, esdeveniments de tall de xarxa, esdeveniments de tot tipus. I ser capaç de reaccionar davant d'aquests esdeveniments adequadament. Adequadament vull dir, ja sigui si la unitat, per exemple, com és ara, està per sobre del 90%, tancar l'observació, interrompre l'observació i tancar el sostre, i tancar la teva lent per protegir-la de la unitat, per exemple, seria aquest protocol, com altres. Vull dir, hi ha moltes situacions que has de preveure per actuar de manera adequada. Bé, doncs tot això ho ha de fer una màquina amb un ordinador. Llavors, doncs, tots els dispositius de l'observatori han estat controlats per, de fet, no només un ordinador, sinó dos, perquè llavors el que un altre concepte que entra en joc és la redundància, per estar segurs que, igual, ja sabem, els ordinadors també es pengen, a vegades es pengen, doncs ha d'haver un segon ordinador o millor encara, en el nostre cas, ho hem dissenyat així, no és un ordinador, és un dispositiu totalment electrònic que no porta cap sistema operatiu, diguéssim, ni cap... no és un ordinador, de fet, és una placa electrònica que el que fa és controlar una sèrie de sensors que no són els mateixos que l'altre ordinador està controlant, per tant, són sensors independents, perquè també pot passar pels sensors que es fan. És a dir, has de ser una mica paranoi, en aquest sentit. Sí, sí, a l'observació robòtica et poden passar milions de coses. I perquè el que et jugues és el telescopi. I el que et jugues davant, per exemple, un escenari, doncs que comenci a ploure i no hagis detectat que està plovent. Doncs que et pots trobar que la teva lent està plena d'aigua i s'ha acabat la festa o... En el nostre cas, el nostre tiplet corrector és bastant únic perquè actualment el material, el vidre del qual està fet, no es ven en l'esquerra. És un vidre que es va fer específicament per aquestes càmeres per tenir tan poca emissió. Per tant, hem estat especialment curosos per tenir en compte això. Llavors, vam contractar una persona, un programador americà, que tenia experiència en aquest tema de l'astronomia robòtica en la part de software, i es va fer un software, aquesta persona va aquí, va anar a fer l'instal·lació, aquí ja s'ha usat unes quantes finestres del programa, que vull dir, hi ha un munt del telescopi, la puntat, l'edifici, les variables d'ambient, i n'hi ha més. Per exemple, seria la finestra del telescopi, doncs pots per al telescopi, doncs, diferents coordenades, si el títol és immut, l'angular de detenció, controlar el focus, controlar el que és el dispositiu, la persiana que cobreix la lent, la velocitat amb què es mou el telescopi, l'angular de detenció, una sèrie d'alarmes, d'avisos, que puguin passar, d'angular de detenció, que el telescopi, pel que sigui, segueixi el cel i hi ha un punt en què la muntura ja no pot. Has de preveure una sèrie de coses i el software les ha de fer. Bé, arribem. Tot això és passat. Tot això és feina feta. I vam arribar al setembre del 2010 i justament el dia, la nit del 10 a 11 de setembre, crec que la foto es va fer a les 23 alguna cosa, encara era 10, però bé, nosaltres posem un de setembre, perquè és fèrrega, sí. Llavors,
primera imatge perquè fins llavors el concert no hi havia, després del trasllat, després de desmuntar les peces, a Fernando i tot, vam haver posat un muntatge un altre cop perquè van ser uns dies intensos de feina. Vam dir, anem a fer la primera imatge, a veure què surt, no? I bé, vam tenir doncs, una bona alegria perquè aquesta és la justament la gràcia de la relació amb la Mercè que la Mercè ens ha ensenyat. Vam veure doncs, que Déu-n'hi-do, estava molt bé. Vull dir, vam això és una imatge de, altre cop, de 4 graus i mig per 4 graus i mig. I vam inspeccionar tota la imatge, les cantonades incloses, a veure si la forma de les estrelles era, diguéssim, bruneta, era puntual, no hi havia variacions òptiques, etc. Realment, vull dir, vam estar sorpresos que era una cosa, la pràctica era molt bona. Aquí teniu una relació 1-1, abans això, o abans era una traducció, normal, això és una tamany real. Veieu que doncs, més o menys les estrelles, no, això és una valència de l'Ina, doncs estan força ben definides i vam començar a engrescar-nos i vam dir, doncs va, anirem a fer un pla que farem durant el 2011, no? En aquest telescopi, perquè ja teníem una idea, no? Però abans de posar-ho en funcionament ple robòtic, de manera robòtica, ja us he comentat que ara doncs, hi ha una sèrie de passos que s'han de complir, no? Hem de verificar que l'instrument ha donat una 100% d'integritat, de fiabilitat. Bé, doncs aquí teniu una miqueta el resum, no? El dia 10, la col·limació òptica, col·limació òptica és important, la col·limació vol dir doncs, bé, tots els elements òptics del telescopi que estiguin alineats en tot el mateix eix òptic, de manera que tot una imatge doncs, amb la màxima qualitat possible. Això sembla, podria semblar fàcil, però això porta un parell de nits de feina de rellotger. Perquè bé, has de moure l'aranya en diferents llocs de llibertat, el mirall també, vull dir, a tractar-se d'un F1 qualsevol petit, has d'anar a poc a poc i anar fent imatges i veient on la distribució es tracta de final de l'instrument i porta dues nits almenys de feina. Primera llum, inauguració, i a finals de desembre vam tenir la instal·lació del software de control del laboratori i ja a principis a finals de gener, aquestes dates, vam tenir les primeres observacions robòtiques ateses. Què vull dir ateses? Ateses vull dir que nosaltres estàvem a la sala de control al costat i li havíem dit en el coordinador de control fes aquestes observacions i nosaltres vigilàvem que les vés fer, d'acord? Estàvem allà per si de cas. He de dir que en cap moment va haver d'intervenir, va prendre 1.100 imatges, era un total de 3.000, era una campanya de seguiment de força especial a la que us comentaré, i no va haver d'intervenir en cap moment, i va ser una altra alegria. I la cosa va anar endavant. El dia 7 de febrer vam fer la primera observació remota. Remota vull dir des de la universitat, doncs des del meu ordinador, doncs anem a observar. Anem a observar aquesta font i anem a fer unes quantes imatges i pim-pam. Va haver lloc, comentava telescopi i era totalment atès. Hi havia atès remotament, però era, diguéssim, el comandament no tenia res. No va haver cap problema, evidentment es va fer una nit, que ja sabíem que no hi havia cap fenomen com ara, hi havia una nit amb un temps, etc. Tot i que les alarmes meteorològiques
ja s'havia testejat amb instal·lació del sol. El dia 25 de febrer vam fer la primera observació robòtica desatesa. Aquesta sí que hi ha, és totalment desatesa. Ens vam anar a dormir sense, sense saber què passaria, no, però vam dir una nit que sapiguem que més o menys no vindrà una pesta grossa, però fem una observació robòtica desatesa. Ja fa que tinguem una nit i no va passar res. I ens vam trobar el dia següent tot tancat, ben desat, i les imatges amb els fotògrafs. I des de llavors, doncs bé, ha estat implementant coses que calien. Per exemple, com que us he dit, el segon ordinador que controla, no ordinador, però la electrònica que controla, l'ordinador que controla, doncs això s'ha fet. Altres coses que han calgut fer, doncs, s'han fet per millorar la fiabilitat de l'interruptor de l'escola. I ara anem a la segona part de la xerrada, que és què fem amb aquest telescopi i la ciència fem. Llavors, ja de l'inici, des de l'inici ens havíem plantejat més o menys aquests programes que tenim aquí. Primer, com que sabíem que ja teníem un camp molt gran de visió i sospitàvem, tot i que no ho sabíem, perquè no havíem fet, no teníem un telescopi per encara corregir l'òptica i el CCD, no teníem un operatiu, i sospitàvem que teníem prou de precisió fotomètrica, un dels potencials programes observacionals que podíem fer era detectar la pressió de planetes estel·lars. Per què? Doncs perquè, ja veureu, és una de les tècniques que s'utilitza per detectar planetes estel·lars, és la detecció per trànsit, que és quan el planeta passa per la l'estrella i llavors la llum de l'estrella pateix una petita baixada. I llavors això, doncs, quan més estrelles tinguis, quan més camps tens, més estrelles tens, més probabilitat tens d'enganxar el trànsit, mentre salves multiplicant. Ja veig que vaig endavant. I el segon camp principal que vam comentar és la detecció i seguiment de dos especials. Quan dic cosa especial em refereixo a satèl·lits artificials que ho hem pensat, que doncs pel que sigui, doncs, estan operatius o el que sigui. Tot i que hi ha altres programes que tirarem endavant, però com tot s'ha de prioritzar, i doncs això. Totes les imatges que es faran, evidentment, estan ja ficant-se dins de l'observatori virtual, que és una iniciativa que alguns observatoris estan tirant. Bé, per a aquesta escolar, doncs, un mateix resum, ja a dies d'avui, doncs, vaig mirar el que feia de la presentació i n'hi ha 695, 571 sistemes planetaris, per tant, 90 són sistemes planetaris en els quals hi ha més un planeta. Molt bé. Mètodes de detecció. Aquí tenim Bayer, per la velocitat radial, que és l'acolliment doble de la velocitat de l'estrella respecte a l'observador. L'escometria, que requereix molta precisió astronòmica. El trànsit, que és el que se'ns ocupa nosaltres, volem fer imatges, fer experiment, hi ha observació d'això, i imatge directa que sovint s'utilitza un cronògraf per tapar l'estrella central i llavors es veuen els planetes al voltant. Normalment es fa amb observatoris grans. La resta... El mètode del trànsit, doncs, ja que hi ha més i menys, aquesta seria la corba típica quan el planeta passa per la
Castella, i el creixement més o menys, això ho repetim, però més o menys típic seria una economia econòmica, una mil·lèsima de magnitud. Bé, llavors els planetes extraescolars ens hem concentrat en un canvi visual, com andava. Un canvi visual com el nostre ens permet observar amb una sola fotografia al voltant d'un milió d'estrelles. Amb aquest milió d'estrelles pots aconseguir, no amb totes, però perquè la precisió quilomètrica depèn de la magnitud, però amb la majoria d'elles pots aconseguir una precisió, en el nostre cas, de 3 milions de magnituds, i ens interessen estrelles, en el nostre cas ens interessen estrelles que tinguin planetes que se'n diuen superterres. Superterres perquè tenen una massa d'una a 10 masses terrestres. Que estiguin orbitant al voltant d'estrelles de tipus M, de tipus espectral M. Són estrelles més fredes que el Sol. Per què això? Aquí tenim el Sol, una estrella de tipus solar, una mica més freda i una M. Què passa? Que quan més freda és l'estrella, el seu radi i la lluminositat és més baixa, i llavors el decreixement que ocorre quan el planeta passa per davant de l'estrella és més profund en el cas de les M's. Això dona més probabilitat de detecció amb les M's. I hi ha una altra raó, que és que la zona d'habitabilitat, és un terme que s'utilitza amb el camp de les planetes, és aquella zona, diguéssim, on està situat el planeta, on podria haver-hi aigua, d'acord? I per tant, vida. Doncs, la zona d'habitabilitat de les superterres amb les M's, doncs, està, diguéssim, força a prop i ens diguéssim que ens parlen, força de les superterres que podrien detectar, podrien estar dins de la zona d'habitabilitat. Aquesta és una taula de les superterres que s'han descobert fins ara. El que passa és que s'han descobert amb altres mètodes. En trànsit, si no vaig errat, s'han descobert una. I aquesta és la idea. Descobrir en trànsit superterres amb un telescopi com el nostre. Llavors vam anar i vam fer una prova. Vam fer una prova amb un satèl·lit en un planeta com UAS-37b, que no és una superterra, però que ja existia, i sabem on era, i vam fer una prova. Durant una nit vam fer 190... vam observar durant 4, 5 hores i 4 aquest exoplaneta, en el moment que ja sabíem que ocorreria el trànsit, en el moment que ocorreria el trànsit, prenent imatges de 100 segons, no cada 100 segons, no cada 100 segons, si no ho veiem, i vam veure que la precisió fotomètrica efectivament era de 3.000 magnituds. Per tant, en bones notícies l'altre cop, vam veure que el telescopi sembla ser que ens pot donar resultats, a més, en aquesta magnitud, per exemple, en 5, les estrelles d'aquesta magnitud, doncs ens pot donar reaccions bones. Llavors, com a subproducte d'aquesta observació, ara veurem que es van detectar automàticament 11 estrelles variables, 9 de les quals eren nous, van ser no estan catalogades, van ser perquè són descobrides. La veritat és que van conèixer que hi ha dades d'estrelles variables i no en figuren gaire. Dues sí, les 11 estrelles, una de les quals és el planeta, però les altres són les estrelles variables que es volen adaptar. I aquí són les corbes, els objectes, que van dir que varia la magnitud en
Una d'aquestes és la bomba planetària, el Chibu i el Zubik. La resta són, tenen una signatura de la forma que és pròpia d'estels variables, alguns conegudes, algunes més. Aquest és el planeta, descobert de cometes, perquè ja sabia que bueno, nosaltres automàticament els robots el va descobrir, el va detectar. No li van dir, busquen aquí, no. Nosaltres vam dir, busca quins d'aquest milió d'estrelles varia en magnitud. Durant aquestes 5 hores igual, i és el planeta. I bé, aquí, aquesta és una de les conegudes, era una RRIDAE, està molt interessada, molt soroll. Aquesta és l'altra coneguda, una d'escuti. I les altres que passaré, doncs, la veritat és que eren les que no vam trobar en cap catàleg i apuntem el tipus, però algunes que no sabem. Molt bé, ara anem molt ràpidament. La cosa especial és tot allò que ocupa el planeta de la Terra i és inoperatiu pel propòsit humà. I va des de coets, trossos de pintura, satèl·lits que estan inoperatius, per tant, satèl·lits sencers que estan orbitant, partícules de combustible, pols, etc. Totes les agències especials, ESA, NASA, l'agència especial japonesa, la russa, totes s'han posat les piles en els últims anys perquè hem vist que hi ha un risc factible, és a dir, hi ha un risc evident que de pèrdua de satèl·lits per part de les agències i altres empreses degut a col·lisions, perquè ja comencen les òrbites de tot l'estació estacionària i de la baixa òrbita, comencen a estar molt poblades. Molt poblades, hi ha una densitat. De fet, perquè us fa una idea, les agències maniobren els satèl·lits per esquivar altres satèl·lits. Estem en aquest punt. I també estem en un punt en què no sabem, no tenim un sens complet de tota la brossa espacial que hi ha al voltant de la Terra. Sospita que estem al voltant del 50% del coneixement d'aquest sens. Per tant, realment han encoratjat a molts observatoris astronòmics i també radars, per observar intensivament, perquè hi ha molts diners al joc. Pensem que ja els satèl·lits estan a la nostra vida, ja des dels mòbils, fins a moltes altres coses. Penseu que les velocitats a les que viatgen aquestes partícules o brosses especials són molt altes, són de l'ordre de 10 km per segon. Qualsevol petita col·lisió, encara que l'objecte sigui petit, en un parell solar o en un telescopi, d'un satèl·lit, pot danyar el parell solar i escurçar molt la seva vida útil. Per tant, són molts milions que poden anar. Bé, llavors aquí veieu que es fa una distinció a partir de 2.000 km de distància l'informació és escassa i per sota és on per sota és on hi tenen els radars, es coneix més, però per sobre és que és per on els mètodes òptics són més eficients, doncs la informació que es carrega cal un esforç. Llavors aquí ha viscut un vídeo perquè impacta el
dia 10 del 2 del 2009, i doncs un satèl·lit que estava fora de servei, el Cosmos 2251, va col·lisionar amb un Iridium 33, que sí que estava operatiu, i va deixar doncs, aquesta velocitat, la velocitat típica que es marcava, i va generar una quantitat immensa de brossa, que actualment encara està donant voltes al voltant de la Terra i que al seu voltant, al seu torn, està pot, diguéssim, incrementa la possibilitat de col·lisionar amb altres satèl·lits. Per tant, vull dir, això passa. I per tant, cal vigilar. I és una persona idea de les vermelles eren les que es van generar i les verdes són les que es coneixien que existien, que no vol dir que sigui. Aquí teniu els impactes, per exemple, que el transbordador espacial després d'aterrar a vegades en aquestes dues missions, la 73 i la 115, ha rebut la ruta espacial. I aquí tindrem les dues, diguéssim, les dues grans òrbites. L'òrbita baixa, la LEO, estaríem parlant d'uns 800 quilòmetres, i l'òrbita geoestacionària, que es distribueix aproximadament en un anell que està a uns 35 quilòmetres. Bé, aquí unes petites observacions ja amb el TFRM. Aquí tenim els dispassats, són els satèl·lits, són satèl·lits, són observacions dels TFRM fetes al telescopi parat per veure, per detectar satèl·lits geoestacionaris. Aquí tenim els dispassats, l'intelsat, això és una part del camp del TFRM, n'hi ha més, a una posició de 30 graus oest. Llavors, per què dic el telescopi parat? Perquè els satèl·lits geoestacionaris, recordeu, tenen una particularitat, que és que sempre tenen un període de revolució que és igual a la Terra i sempre estan a sobre d'un mateix punt de la Terra. En el cas de, per exemple, el Meliosat, que és el més conegut, doncs sempre el tenim sobre la mar de Grímits. En aquest cas, doncs, el mes passat doncs, està a 30 graus. Bé, acabo. Llàstima perquè aquesta és la part més engrescadora, perquè és el futur. El futur i el que hem fet. Vull dir, ens va contactar la ESA i ens van dir, escolteu, tenim un telescopi que podria servir. Estem fent un programa de seguiment de brossa espacial. En aquest cas, de seguiment de satèl·lits geo. És un programa preparatori. És a dir, diuen d'una manera molt important, Space Surveillance and Tracking. Però al final el que pretén aquest programa és detectar geoestacionaris i alhora estar observant altres tipus de satèl·lits. Bé, geomètricament les previsions van ser correctes, les va revisar, les nombres de posicions al camí d'aquí. Tenim previst fer un segon programa a finals d'any. Per tant, endavant, vull dir, és una cosa important bé. I, finalment, ens hem apuntat també a fer CERTA. No seguiment, sinó CERTA. Això ho estem fent de brossa en elements geoestacionaris. No pas de satèl·lits, sinó CERTA de brossa en elements geoestacionaris. Això ho estem fent en col·laboració d'una xarxa que és la National Scientific Optical Network, que està coordinada per dues institucions russes, el Freudian Institute of Applied Mathematics i el Centre d'Observatori. Tenen un munt de gent treballant per ells,
i arreu del món, perquè també tenen telescopis a Mèxic i a Califòrnia, per poder cobrir el màxim, diguéssim, de rang de longitud. I per tant, si es descobreix una grossa, passar un missatge en el següent telescopi que s'està fent de nit i dir-li, miren aquí i observen aquí, per poder mirar l'òrbita i així poder tenir un nou element de grossa en el catàleg de la grossa que diem en aquest sens que diem que tenim i comprem. Aquesta és l'idea. I aquí hi ha un vídeo. Amb el vídeo que i més que ara és que tenim problemes tan sèrios, tenim gent esperant fa un quart d'hora d'aquestes hores. Aquest és unes observacions que vam fer amb la gent d'Isson i són satèl·lits geoestacionaris i alguns grosses conegudes, no m'han descomptat, que es van detectar automàticament, amb el seu software, i ells aporten un tema que és el software de detecció, que amb nosaltres som els amb el web, i nosaltres tenim el telescopi, que és una col·laboració, i per tant, per tot el telèfon que tens, i ja veieu doncs que els experts es van mesurar que els tres van passant, aquesta o és, els experts van canviant segons la seva. I això és tot, i gràcies per tot i per l'atenció.